l'any 2018, 4 dels fallers més simples d'una comissió van ser apartats d'una llista de participants. Avui, encara perseguits per junta local, sobreviuen com a soldats de fortuna. Si tenen cap problema contra juntes u organitzacions, no dubteu en contractar-lo. L'equip A. Mayúscula. Bona bazofia de trasto. Sé que inútils. Tenien que haver comprat la furgona negra en la ratlleta roja. Això dile-ho al jefe. 20 anys amb això. Però pa puro sí, Sabeu que és un pressupost? Che, que això s'arregla. Tenim feina. Junta local demana a 2 quilòmetres d'ací la nostra presència. Ara mateix es manen un e-mail. Un email de junta local? Pues fes-te una cesteta tranquil, que aquest email no arriba. Que no ho he vist així dalt? En 2 minuts estan en capítol. Doncs no cal. La merda de temps, que no tingueren prou l'any passat? És l'equip A. Necessitem vostra ajuda. Una milícia antifalles té retingudes a un centenar de falleres per evitar que desfilen i així reduir el temps de l'ofrena. Pensen matar molta gent amb això? Jo no pense pagar 20 euros per el querer. L'ofrena s'acaba. Ens quedem sense temps. Doncs així ja no fem res. Vinga, au. Com quedaren? Sense rescatar cap fallera i l'ofrena rapideta. Encantat. Bé, pues això ja estaria, Ja? Pues vinga, anem, que queden segons. I totes aquestes bases, algú les haurà votat. Això, el teu president. M'encanta que els plans isquen bé.